La cadena SER, a la qual pertany Ràdio Manresa, és líder indiscutible de la ràdio amb 4.143.000 oients. Hoy por hoy, amb Àngels Barceló, incrementa la seva audiència i és el programa de ràdio més escoltat del país amb 2.945.000 oients. La Ventana, amb Carles Francino, guanya i reforça el lideratge de la tarda i frega el milió d'oients. Hora 25, amb Aymar Bretos, lidera amb 1.055.000 oients. Les nits informatives des de les 8 fins a 2:15 de la nit. Els 40 principals aconsegueixen la seva millor xifra des del 2014. Pugen 454.000 oients respecte a l'onada passada i lideren la ràdio musical al país amb 3.382.000 oients de dilluns a divendres. El programa despertador, Endaià, amb Dani Moreno i Cristina Buscà, creix gairebé un 20% respecte a la passada onada i suma 2.073.000 oients, fet que suposa la seva millor dada des del 2012 i el situa com a tercer programa més escoltat al nostre país. Los 40 Clàssic segueix creixent i aconsegueix 718.000 oients. Javier Penedo i Andrea Sánchez incrementen els seus seguidors i arriben ja als 366.000 fidels diaris amb el seu Morning Box, el programa despertador de l'emissora musical. Cadena Dial és la tercera ràdio musical a Espanya, amb gairebé 1.500.000 d'oients. El seu programa despertador, Atrévete, dirigit per Jaime Moreno, suma 886.000 seguidors. El cap de setmana, Rafa Cano i Patricia Imaz acompanyen 800.000 oients a Dial tal qual. Gràcies a tots per a fer-nos confiança.